Escoltes el Fricandó Matiner. Fricandó Matiner. Amb Badollador. Les cases més cares de Catalunya. Totes les que apareixen en aquest rànquing superen els 400 metres quadrats. O sigui, en una sola casa hi caben uns 13 pisos d'aquells de 30 metres quadrats. Perquè us feu una idea, més o menys, ara que està de moda, uns 400 metres quadrats són dos pistes de pàdel. La més barata del rànquing costa 8 milions i mig d'euros. I si repassem la llista per la part de dalt, les dues cases més cares de Catalunya són, en segona posició, un xalet a Roses de 1.347 metres quadrats, que et sortiria aquest per 15 milions d'euros. La primera posició, que és un xalet de Tiana, en una parcel·la de 12.000 metres quadrats, que si tens nens pots perdre'ls dins a casa teva mateix, al tanto. La casa fa 700 metres quadrats, té 9 habitacions, el clàssic matrimoni amb 8 fills, que diguem de cardar un nano a cada habitació, 9 habitacions, una casa a part, també, pels vigilants o pel personal de servei, i hi ha 5 lavabos. Bé, aquesta surt per només, atenció, 20 milions d'euros. Home! Déu-n'hi-do! Passa fa gràcia perquè la mateixa pàgina web et calcula la hipoteca, si vols, i et sortiria uns 65.000 euros al mes d'hipoteca. Ah, bueno, llavors mira, ja no és tant, tampoc. No, mira, si cobres 1.000 euros, només te'n falten 64.000 cada mes. Sí, exacte, s'ha de mirar així. Sí. Clar. Oblideu-vos, però, de comprar-la, perquè ja està venuda, aquesta de Tiana. L'ha comprat una parella de Barcelona. Vaja. Jo he pogut contactar amb la dona, que és la Margarita Soler, de 34 anys, molt maca. Ja veureu que, tot i ser multimilionària, és molt humil, una dona molt senzilla. Vull dir, mai a la vida diríeu que té tanta pasta, eh? Margarita, molt bon dia. Hola, bon dia. Què tal, Margarita? Soc en Peyu. Ah, hola. Que te'n recordes que et vaig dir que et trucaríem per parlar de la casa aquí i tal? Aquí està el fontanero que ve a arreglar lo d'esto de l'agua. No, fontanero no, sóc en Peyu, del Fricandó Matiner, maca. De... Ja, però fontanero, o sea, o què vols, saps, és que no. No. Truco de la ràdio, Margarita. Què dices, de la ràdio? Sí, de RAC 105, sí. Però de la ràdio, o sea, de la ràdio. Sí, sí, de la ràdio, de la ràdio. O sea, de la ràdio. Ah, exacte, sí. Que fuerte. Molt fort, Margarita, molt. Aquí, en directe, des de la Tiana, us parla Margarita, la més guai de tot. Catalunya. Margarita, sí, mira, hauríem de... Ai, de tot, des de Tiana. Margarita, sí, un segon, maca. Margarita, TV3, ja. Margarita, a veure si em pots contestar alguna cosa d'aquesta casa que us heu comprat aquí. Ah, el xalet este de Tiana, que te cagues? Sí, exacte. Ah. Què? Ah. Margarita? Ah. S'ha encallat la Margarita, em sembla, que... Ah. Margarita? Ai, ai, què passa? Què hi ha, Hi ha un lladre que s'aparti, que tinc una escopeta, que estic molt loca. Ah, tranquil·la, Margarita, no, que estàvem parlant per la ràdio, no ha passat res, no. Ah, vale, vale. Quin susto, buah. Sí, anem a la casa, va, per què feu servir 5 lavabos? Per què són? Ah, sí, és que fem tope caca. Ah, sí. Ui, quin riure, sí. Sí. Vigila, que aspirant aire d'aquesta manera no et pugi un moc cap al cap i et mati l'única neurona que et queda, maca. Vius sol aquí o no? No, visc amb el meu cari. Qui és, el canari? No, el meu cari, el meu cuqui. Ah, el teu home. La clavaste por la casa. Quina ràbia, per favor. Com es diu ell? El meu cari? Sí, sí, el cari que... El teu home, parlo. Sí. Que no saps com es diu el teu home, no? Ai, espera, que ara... No entenc. No saps com es diu? És que fa tants anys que li dic cari, que ara no recordo com es diu. Mare de Déu. Cari, com te llamas? Borja. Ah, eso. Borja. Borja, que és aquí, podem parlar amb el Borja. Claro, sí, quina gràcia. A veure, aviam. Cari, a la ràdio, que te fan una entrevista. Vine, corre. Borja? Hola. Oh, no, Margarita, no, passa'm el Borja. Ah, sóc jo, el Borja. Tots el marit? Hòstia, feu servir 5 lavabos, Borja? És que fem molta caca. Ah. Hòstia, un altre que s'encalla, escolta. No, bueno, adéu, que vagi bé, que te'l deixo així, eh? No, adéu-siau. Vinga. Badollador presenta... Presenta... Fricandó Matiner a RAC 105.